Hola gent, què tal? Com esteu? Benvinguts a la 34a entrega del Bàsquet al Dia al nostre canal de YouTube. Dissabte especial, programa especial, avui sí, 9 de maig de 2020, han passat 120 mesos, 3.650 dies, s'ha plogut molt, sens dubte, des de l'última vegada que el Barça va ser capaç de conquerir la segona Eurolliga, la segona i última Eurolliga. 10 anys. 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 10 years. 10 anys. 10 anys. 10 anys. 10 anys. Doncs avui fa just 10 anys que el Barça de Xavi Pascual amb els Juan Carlos Navarro, Ricky Rubio, Lorbeck, Pete Michael, Fran Vázquez, Endong, Roger Grimau, Gianluca Basile, Víctor Sala, Jordi Tria, Jack Alakovic, Terrence Morris i Lubos Barton tocava el cel a París. 4 seconds remaining, it's all over, everybody, every Blaugrana on his feet, and now they're cutting the net. We believed that we could do great things. Winning or losing was a result of doing the right things. We had so much fun playing and playing a style of basketball that we really enjoyed. That it was both fun because we won, but fun because we had fun too. Érem avançats també perquè érem un equip que cognitivament de ment estava molt, molt preparat, i amb el Xavi Pascual, que era un entrenador que tenia molts sistemes, que hi havia molta càrrega, diguéssim, mental, els jugadors eren capaços de, el que ens deia, doncs portar-lo a la pista. Inclús el mateix dia de contra Olympiacos a la final va haver-hi 3 o 4 detalls tàctics que vam canviar i l'equip va ser capaç de portar-los a la pista. Era un equip ja molt modern. Un equip que quan jugava bé no només corria, sinó amb moltes diferents coses podia doncs, sorprendre l'equip rival. I francament és un equip que va fer disfrutar molt a la gent i a nosaltres mateixos també, perquè al final tu te'n donaves compte que el bàsquet que s'estava produint a l'equip era d'un doncs, nivell altíssim. I en la història del Barça, i són molts anys, només dues persones, dos capitans, han tingut la sort i el grandíssim privilegi d'aixecar les dues úniques Eurolligues que hi ha a les vitrines del club. El 2003, al Sant Jordi, el protagonista, el capità, seria Rodrigo de la Fuente. I el 2010, avui fa 10 anys, el protagonista, el gran capità, seria Roger Grimau. 2009-2010, Rigo FC Barcelona! Please, step up on the podium. And now, the chief executive officer... No sé, yo siempre lo pienso. Seguro que ganar una Euroliga con otro equipo hubiera sido la hostia. O sea, no tengo ninguna duda. Porque nosotros lo hemos ganado con el club de nuestro corazón y de, ¿no? De todos de pequeñitos. Y ese staff era todo. Era tan culé como nosotros. Doncs puc saludar el gran capità del Barça d'aquella època, d'aquell any que va aixecar la segona Eurolliga, el capità d'un dels millors Barças de la història, si no el millor. Roger Grimau, què tal? Benvingut al Bàsquet al Dia. Hola, com esteu? 10 anys, eh? Avui 10 anys d'aquella mítica Eurolliga de París. 10 anys, que ràpid que passa el temps. Sí. I la gent no s'oblida, eh? No et parlo del títol, sinó del que transmetia aquell Barça, eh? La gent no s'oblida d'aquell any, d'aquella temporada. Bueno, suposo que en parlarem després. Jo crec que és un dels secrets d'aquell equip. I, bueno, jo crec que vam ser capaços de transmetre molt, no només a través de la victòria i de guanyar partits, sinó a través de la imatge que donàvem, tant dins com fora de la pista. I, home, és una efemèride per recordar molts anys, espero. Com vas viure tu el que va passar fa 10 anys? Home, doncs imagina't.
imagina't, una barreja de moltes coses, d'emocions, des d'arribar a París, amb els nervis, la tensió de jugar una Final Four, una Final Four especial, no era com les altres que havíem jugat. No? La felicitat de guanyar, els minuts finals que ja el partit estava bastant encarrilat i dèiem, ostres, que l'hem liat, que hem guanyat, no m'ho puc creure, que és això. Bueno, moltes coses, recordo moltíssimes coses. No es va patir molt, no? No ho veu patir massa, la final. Bueno, sí, al final va ser un partit molt més trebat, amb molt poca anotació. Jo crec que ens havíem preparat molt bé els dos partits, els dos equips, érem dos grans equips, i bueno, va anar una miqueta més trebat. També obríem la Final Four, que sempre és més complicat, el primer partit de Final Four. I la final, jo soc patidor de mena, i ja et dic, fins als últims minut i poc no vaig respirar. Imagina't, que anàvem guanyant ja, però bastant mania. Jo recordo una anècdota que em va dir, va haver un moment que estava amb el Vaso a la banqueta, amb el Basile, i em va dir, Ruchi, tranquilo, si agotamos todas las posesiones, ganamos el partido. No? Vull dir que el partit anava molt bé, no? I sí, va dir, si no, no cal que tornem a tirar, que guanyem segur, si agotem les posesions. Però vaig patir bastant, tot i així. És que eren molts anys buscant aquell moment, no? Sí, jo vaig arribar just després de la primera, al Sant Jordi, sí. El Sant Jordi la vaig veure com aficionat a les grades del Sant Jordi, i, bueno, pues, com sempre passa, no?, amb els equips que guanyen, després es van, bueno, fent petits canvis, petits retocs, ens va costar una miqueta formar una altra vegada un equip guanyador com el que vam fer, i bueno, sí, molt, molt, molt feliços d'aquell 2010. Imagino que tu estàs al Sant Jordi veient la del 2003, sense, imagino, ser conscient que un any després vestiries aquella samarreta. No ho sabia. Bueno, jo diria que no m'havien dit res encara. Ara et mentiria si t'ho digués certament que era així, però en principi la vaig veure com un aficionat més que havia vist les altres per televisió. Jo recordo especialment, per desgràcia, jo sempre ho dic, i les de Jugoplàstica, que ens van marcar molt a molts culers, no? I que, desgraciadament, aquella generació que tant es mereixia guanyar no una, sinó diverses Eurolligues, no la poden tenir, no? Però, bueno, doncs imagina't, després veure-la en directe i després el colofón, viure-la en directe sent protagonista. De fet, pot sorprendre, no?, que una entitat com el Barça només en tingui dues, no?, d'Eurolligues. Sí, això et parla de lo difícil que és guanyar una Eurolliga, i ara, amb el pas dels anys, encara més, perquè l'Eurolliga d'ara és molt, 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 molt complicada, és molt difícil. És una competició que, com a aficionat, jo la disfruto una passada, però com que sé de què va aquest tema, com a jugador, com a staff o com a entrenador, doncs ha de ser duríssim. És un títol difícil, de conquerir, ara, com sí, dius, sí, més sí. Que abans, però aquell Barça, el del 2010, 2009, 2010, éreu, no sé si molt superiors, però es notava una cosa especial, no?, en aquell equip. Sí, jo crec que vam arrencar l'any molt bé, vam arrencar molt bé. Es notava, bueno, tot i que vam incorporar 5 jugadors, diria, si no m'equivoco, 5-6 jugadors, sí. Ràpidament es van fer amb el grup, no? Hi havia un grup que ja portàvem anys, que havíem tingut victòries, havíem tingut derrotes, i es van sumar molt ràpid al carro. Van identificar-se molt, van veure clar que el Barça és un lloc especial, i a nivell de joc, ja et dic, vam fer un joc, especialment recordo el de l'Eurolliga, molt alegre, molt xulo. No només guanyàvem, sinó que cada partit era anar guanyant per diferència i mantenint un nivell alt als 40 minuts, que és difícil. Home, no sé si és el millor Barça de la història, Roger. Potser sí, però és que la gent el recorda com això, com el millor Barça, amb el millor joc, amb l'espectacle. Era un tot, no? No sé, era un equip, no? Dins i fora de la pista. Sí, home, per mi tots els meus equips són els millors. Això sempre ha sigut així. Tots els meus companys són els millors, els meus equips són els millors, els meus jugadors ara són els millors. Jo soc imparcial. És veritat, i ho comentava amb el Jordi l'altre dia, ho veia, que a nivell de resultats, òbviament, el fet de no guanyar la Lliga, doncs fa que objectivament puguis dir que va haver-hi un equip que va fer el triplet i nosaltres no. Però bueno, no és qüestió de barallar-se qui és millor i qui és pitjor, perquè som el mateix club, diferents
diferents etapes de la història i jo crec que tots estem molt feliços de, tant de la primera com de la segona Eurolliga. Mm-hmm. Escolta, quan veus aquesta samarreta d'aquí, la de l'Eurolliga, la de París, avui fa 10 anys, què és el primer que et ve al cap? Home, felicitat, molta felicitat. Primer i orgull d'haver vestit aquesta samarreta, no només aquest any, sinó les 8 temporades que vaig tenir la sort de ser al Barça. Bueno, pues ja et dic, un casculer de tota la vida, molt futbolero, molt basquetbolero, molt de les seccions, doncs haver pogut portar aquesta samarreta i haver-la suat tants i tants partits, doncs bueno, doncs molt orgullós. Aquí Barça era molt culer, no, Roger? Érem molt culers en general, sí, perquè els que ho érem de petits, diguéssim que no té mèrit, perquè ja ho érem, no? Ja som culers. Però és veritat que els que venien de fora, jo crec que els hi preguntes el dia avui i continuen sent culers. Ja que molt identificat, el Basile el mateix, el Fran que va estar aquí doncs no sé quants anys, 6 o 7 o 8 anys, no me'n recordo. La gent que venia de fora, tant el Boni, el Pit, el Terence, jo crec que tenen un record especial. El Lorbeck viu a Barcelona actualment, vull dir que sí, era un Barça molt culer. Tenia un ADN que potser molts Barces no l'han tingut, no? I potser és un punt diferencial a l'hora d'aconseguir èxits, no? Jo sempre he cregut que dels equips sempre s'ha de tenir un nucli dur que tampoc, a veure, no ens posem molt puristes. Si som d'aquí, de la casa, catalans, del Barça culers, collonut. Sensacional, perquè un club com el Barça tots sabem quina és la seva idiosincràsia i tenir aquest tipus de jugador t'identifiques més. Però no cal que siguin només d'aquí, sinó gent... bueno, doncs com t'he dit, el Basile no era d'aquí i tothom se'l prenia com si fos d'aquí, el Jack el mateix, el Fran. Gent amb sentiment, gent que senti el club, gent que sàpiga una miqueta la història i de què va, i que jugar al Barça no és el mateix que jugar, pues, amb tots els meus respectes, al CSK, al Panathinaikos, o on sigui. Almenys així ho veig jo. Clar que soc molt culer i això ho he viscut, no? Uh-huh. Però jo crec que el Barça té un punt que cal explicar i cal entendre quan vens a jugar aquí. El 9 de maig del 2010, aquell dia com el recordes? No, jo no parlo del partit i de la final, vull dir, tu et lleves, nervis, no tens nervis, com vius aquell dia? Sí, home, mira, jo no sé quants partits he jugat a la meva carrera, molts, i et puc assegurar que abans de cada partit estava nerviós, sempre. Uh-huh. Sempre ha sigut així. Evidentment, abans d'una final a l'Eurolliga ha estat nerviós. No fotem, el que et digui que no... és mentida, sempre has de tenir. El que passa és que els nervis són bons, jo crec que són bons. I estar abans d'un partit nerviós està bé, perquè s'ha de posar en tensió. Uh-huh. No són uns nervis paralitzants que no et pots moure, no. Vull dir que segur, doncs ens vam aixecar amb sabent que hi havia una cita amb la història, segurament intentant, almenys jo... centrar-me en el que estava fent aquell moment, en esmorzar, en dinar, no pensar molt en la final, perquè tindríem temps de fer la reunió i més endavant, i conforme s'acostava el moment, doncs, bueno, doncs anar creixent a dintre aquestes papallones a l'estómac i bueno, pues sí, t'apropes, arribes al pavelló, comences a canviar, ja saps on estàs, molta concentració, intentant posar el foc en els detalls tàctics per una miqueta extreure't de la idea aquesta de poder fer història, no? que ara ho estem parlant, però bueno, en aquell moment doncs, bueno, intentes que el cap estigui centrat en que sigui un partit més. Dintre del que es pugui considerar un partit a final d'Eurolliga, un partit més, doncs, bueno, has d'intentar-ho. Imagino que és el partit més important de la teva carrera esportiva. Sí, també hi ha hagut altres que han significat molt, a nivell individual, per mi. Per exemple, l'ascens amb el Capravellera per mi va ser el fonamental a la meva carrera. Si no s'hagués produït, no sé si la meva carrera hagués sigut la que va ser. Però evidentment, una final d'Eurolliga, un cop amb aquesta carrera, doncs sí, va ser un dels partits més, el partit més important. Viure en primera persona, un s'ha de sentir un privilegiat, no? Per estar en aquell moment, en aquell lloc, per viure aquell partit? Ara mateix et dic que sí. En aquell moment ho vivia com una part més de la meva feina, entre cometes, no? Bueno, amb molta responsabilitat, intentava no pensar molt i viure el dia. Jo he sigut dels que ha valorat 100% cada dia que jo anava a entrenar i anava a jugar i anava a un partit, especialment amb el Barça, però amb els altres clubs on he estat.
Aleshores, bueno, ara amb el pas del temps sí que veus que bueno, has format part d'un dels millors equips de la història, que has format part de molt bons equips, que has pogut assolir, que has pogut guanyar molts títols gràcies als meus companys i a l'estaf. Però en aquell moment vius el dia i és com una voràgina que et porta i quasi que has d'anar passant pàgina dia a dia. Has tingut la sort de formar part d'un equipàs. Abans ja no, nomenaves els jugadors, Pete Michael, Orbeck, Navarro, Trias, Vázquez, Endón, etcètera. Sí. Ja et dic, potser ja vas que fas equips a base de talonari i fitxes supermegaestrelles. I aquell equip era un equipàs perquè... Home, evidentment, per estar en aquest equip has de ser molt bon jugador, perquè si no, no pots estar. Però érem jugadors, molt bons jugadors, que tots sabíem adaptar-nos al nostre rol i a les nostres feines i sobretot tots ens sentíem molt importants. Jo amb el meu paper em sentia molt important i molt valorat pels meus companys. El Víctor era una peça fonamental. Evidentment, doncs el Juan Carlos i el Pit, a nivell ofensiu, eren els que més sobresortien, no? Però ells dos valoraven molt tota la feina que fèiem nosaltres també. Jo què sé, tots. És que va ser una conjunció perfecta, et diria, no? I sobretot això, sentir-nos, que és molt important, sentir-te valorat pels teus propis companys. Això és importantíssim. Dimarts parlàvem amb Jordi Trias, aquí al Bàsquet del Dia, també recordant aquesta feina, aquesta Eurolliga de París, avui fa 10 anys. I ens deia, diu, hi havia molts supersticiosos dins de la plantilla, Sada, sí, o Roger Grimau, i ens deia, en un entrenament li vaig dir al Roger, no? Si aquest any no guanyem l'Eurolliga, no la guanyarem mai. Hi havia molts jugadors a l'equip que són supersticiosos, com poden ser el cas d'en Roger, en Víctor Sada, etcètera, que no els agrada parlar abans, no? I jo recordo una anècdota que estava entrant i vaig anar amb en Roger i li vaig dir, Roger, si aquest any no guanyem l'Eurolliga, no la guanyarem mai. I ell va dir, calla, saps? Però... Sí, els vaig escoltar. Sí, és així. A més, el Jordi era, a més, la típica, com que sap que ets una miqueta manies, però és molt puta ell, i llavors va fotent, no? Jo, quan venia i quan s'ha parlat amb aquesta de temes aquests, Jordi, deixa'm en pau, no? No m'escafi del cap, no? Exacte. Per cert, que va dir que era molt veterano i ja li fotré bronca. Tocaré i li diré perquè... Era un jovenet, home, encara han quedat molts anys de carrera. Però sí, no? Ho teníeu molt clar, no? Que era l'any, no? Aquest era el vostre any? Sí. Jo, però era... O sigui, jo crec que ho teníem molt clar, però ningú ho deia. O sigui, tots ho sabíem, però no ens anàvem dient, ei, tios, que aquest any no guanyem. No. Vam treballant i mica en mica es va ficant en la llei de dir, ostres, és que estem jugant molt bé, fem una fase pràcticament perfecta que perdem només el partit aquest a Belgrado, amb l'últim segon que ens escombren la pilota a l'aro així una miqueta dubtosa. Sí. I el segon partit contra el Madrid a casa, que potser sí que ens va fer trontollar una miqueta, no? Però sí, jo crec que sabíem que era l'any. I ho vau demostrar, després, perquè perdeu contra el Madrid a casa al Palau, però després veieu quatre partits seguits, els dos de Madrid, les semis i la final. Sí, i demostra una miqueta el que era aquest equip, que potser en aquell moment, no recordo exactament, no? Però quan ens guanyava el segon partit del Madrid al Palau, doncs la tònica general és dir, no, has de guanyar un a Madrid per tornar aquí al cinquè. Dic, no, nosaltres volem guanyar els dos. Com anàvem a guanyar els dos, que això doncs no és gens fàcil, perquè a vegades inconscientment guanyes el tercer i et relaxes una miqueta com dient, bueno, ja tinc el flotador del cinquè partit. No, hem d'anar al quart i vam guanyar. Llavors, bueno, és una miqueta la identitat d'aquell equip. Potser en aquella època, en aquell moment, éreu vosaltres qui li teníeu la moral guanyada al Madrid, no? Ara la cosa ha canviat, però bueno, en aquells temps sí que éreu clars dominadors, no? Sí que va haver-hi aquella època que normalment els partits ens els aportàvem nosaltres, la majoria. Ara no et sabria dir per estadística, sí, però la majoria. Però sí que és veritat que el moment guanyador el teníem nosaltres. Sí. Tornant a París, a la final, clar, és que en la història del Barça, que la història és gran, no? És àmplia la història del Barça, només hi ha dos capitans que hagin aixecat una Eurolliga. De la Fuente al 2003 i tu al 2010. Clar, vull dir, està molt bé guanyar l'Eurolliga, però suposo que la figura del capità, aixecar l'Eurolliga, aixecar la Copa, té quelcom d'especial, també, no? Home,
És l'hòstia, parlant així. És l'hòstia, sí, sí, ja et dic. No vull repetir perquè soc molt pesat, no? Però qualsevol que ens estigui veient ara, si és del Barça des de petit, si ha anat al Palau des de petit, si ha vist tots els seus ídols i els ha idolatrat i de repent un dia es troba allà que el Bartomeu, el CEO de l'Eurolliga, li dona l'Eurolliga perquè l'aixequi, li dona el trofeu, doncs ja està, que us ho imagineu tal qual. És espectacular, no hi ha més. Sí, un somni fet realitat, no? Sí, quasi molt més que un somni, perquè jo no sé si algun dia vaig arribar a somiar en jugar al Barça primer i en ser capità segon i en aixecar l'Eurolliga tercer. Jo crec que era algú que escapava als meus somnis. Mm. Et va costar aixecar l'Euroliga no? Va haver un impàs de temps que semblava que no l'acabaries aixecant o... Bueno, vaig intentar aturar el temps al màxim que vaig poder. El meu objectiu era aquell, compartir-ho amb la gent que hi havia allà a París, per extensió amb tota la gent que ens estava seguint, amb els companys, però va ser intentar que aquell moment no s'acabés, que no fos tan ràpid, que et dona la copa, l'aixeca i te'n vas. No. Llavors, per això el gest que vaig fer a la grada, intentar respirar el moment, viure aquell moment, sentir-lo com el sento ara, que han passat 10 anys i és com si estigués allà, uh-huh. i disfrutar-lo, perquè en aquell moment doncs van moltes coses al darrere, moltes coses que evidentment és molt bonic aixecar-ho, però hi havia moltes coses que també doncs, els jugadors professionals patim, i en aquell moment doncs, ho vaig voler assaborir. Has vist molts cops el partit? L'has tornat a veure molts cops aquell partit? Zero vegades. I això? Zero vegades. Perquè vull quedar-me amb les sensacions i els records que tinc al meu cap i no veure... Sí que he vist parts, eh? He vist moments, inclús aquest any al despatx el vam posar allà, però jo estava treballant i li anava fent una ullada. Però, a més, com que ara jo em dedico... Soc entrenador ajudant i faig molts vídeos i a vegades veus un partit que hem jugat espectacularment bé i el veus en vídeo i dius, bueno, tampoc era per tant. Jo crec que les sensacions no serien molt, molt diferents si veig el partit a les que tinc, però de moment prefereixo deixar-ho així, tenir-ho al meu cap, tenir les sensacions que tinc ara mateix i disfrutar-les. Mm. Home, parlant de sensacions, són les que jo tinc, eh? D'un Barça aclaparador, dominador durant tota la temporada. Segur que en partits aquell Barça patiria, per guanyar, però la sensació que em queda d'aquell Barça és que era el gran dominador de les lligues europees i nacionals. Sí, per desgràcia, posem un parèntesis una guita de Tristot i no en parlem massa, si vols, que va ser la final de l'ACB, que hagués sigut ja allò. Bueno, ja ho veu parlar amb el Jordi, estic d'acord amb ell. Sí. Vull dir que, bueno, exceptuant allò, sí que tinc la sensació que aquell equip, el que hem dit moltes vegades, que era un equip i no eren 5 jugadors o 7 jugadors importants o 8 o no, eren 10 o 11 jugadors importants. Llavors, els que sortíem de banqueta, quan anàvem des de la banqueta, si el nivell del Pete Michael, per exemple, estava aquí, jo intentava posar-lo aquí, no? Llavors ell havia de sortir i dir, ostres, que el Roger està aquest nivell, jo el poso aquí. I com així, tots, no? Llavors, era com un rodillo, no? Us retroalimentava vosaltres mateixos, no? Exacte, no? I com això, els entrenaments eren espectaculars. Els entrenaments eren espectaculars. El Ricky per aquí, el Juanqui per aquí, el Basile, el Pit, el Víctor, el Lorbic al poste baix, el Fran i el Boni... Eren entrenaments espectaculars, disfrutàvem moltíssim. Del documental de DAZN, on tu apareixes i formes part, em quedo amb una frase teva quan dius que al moment de sortir a la pista, no? Sortiu a escalfar la pista, sortiu per on està l'afició del Barça, allò de ser espectacular. Allò, la pell de gallina, i tu mateix dius que era com si flotessis sobre el parquet. Sí, jo és un dels moments, quan em pregunten, és un dels moments que recordo més, que sento més propers, que tinc més sensació d'estar allà. Recordo que vam fer la xerrada tàctica amb el Xavi, una xerrada, doncs, com t'he dit abans, no? Intentant que fos un partit normal, no gaire més. Vam sortir, que ens vam reunir els jugadors, vam fer el nostre crit, l'all-in, que sempre dèiem, i sortíem pel darrere per aquell córner, i veus, no? I miraves cap a dalt, i tota l'hora, i la gent com de peu, i saps, que ens feien com un passadís, moltes coses, i ells se'm van juntar moltes coses. Allà realment vaig pensar en totes les Final Fours que jo havia vist, en totes les coses, en totes les llàgrimes que he tingut, en tota la gent, o sigui, vaig pensar en la gent, no en nosaltres.
i sortia allà al mig, hi havia una sensació d'eufòria, una sensació de... Això, aquest és el nostre any, és la nostra oportunitat, de la gent, i nostra, no? Va ser un moment superxulo, un moment molt xulo. I com bé dius, la roda, jo no recordo haver tocat el terra amb tota la roda. És la segona Eurolliga, creus que el Barça trigarà molt a guanyar una tercera? Esperem que no, esperem que no. Jo crec que aquest any les coses pintaven molt bé, hi havia un equipàs, hi havia un autèntic equipàs. No és gens fàcil, com hem comentat, perquè guanyar l'Eurolliga i ara és superdura. El que passa és que amb les circumstàncies actuals ja veurem, perquè cas que es tornés a reprendre la competició, clar, és totalment nou. Has estat parat 2 mesos, tancat a casa, que no és que l'estiu no fa res i però et vas moment, no, és molt difícil, és una situació supercomplicada. És una llàstima que, bueno, primer de tot, que estiguem visquint el que estem visquent, que és una barbaritat. Però, bueno, veurem si es pot seguir o no es pot seguir. Per cert, et volia preguntar per Fran Vázquez, ja que fa res 2 dies que anunciava la seva retirada, també partícip d'aquell Barça històric del 2010. Sí, tant. Què destacaries d'ell? La seva aportació al Barça? Molt important. Per nosaltres el Fran va ser molt important. Tant ell com el Boni ens donaven la tranquil·litat a la línia exterior d'apretar i d'apretar en defensa perquè sabíem que si ens passaven se n'anaven cap a 2 porters que hi havia dintre, saps? Uh-huh. Llavors, en aquest aspecte nosaltres ens van donar molt. No es veia tant en aquella època gent jugar o equips jugant per sobre l'aro i tant ell com el Boni estàvem, no?, a penjar pilotes a dalt, el Terence també. Bueno, ens va donar molt. Era un jugador ofensivament amb molts recursos. Tenia aquest ganxet al poste baix, tenia aquest tir a 4-5 metres molt, molt eficient, rebotejant, i ja et dic, en defensa. Tot i ser 2 jugadors, tant ell com el Boni, molt finets, perquè eren molt finets, doncs eren 2 tios que imposaven molt. Doncs avui al Bàsquet al Dia volíem recordar aquesta Eurolliga, la segona, l'última del Barça, fa 10 anys avui, la de París, 2010. Ja acabo, Roger. Algun record que tinguis físic? Algun record d'aquella final o no? Bueno, tinc el trofeu, la rèplica, tinc la pilota, jo vaig saltar a parella. La pilota de la final la tens tu a casa? Sí, la pilota de la final la tinc jo. I, bueno, una de les 2 samarretes del partit la tinc jo, l'altra li vaig donar a un molt bon amic meu, i ja està. Bueno, les bambes estan al museu, que em fa molta il·lusió que estiguin al museu, les bambes de París. I, bueno, ja està, i sobretot el més important són els records que t'he comentat abans. Acabo, passaran els anys, però aquest Barça estarà sempre al cap de l'aficionat, eh? Bueno, jo espero que sí. Per nosaltres això ho recordarem tota la vida. Fins i tot quan siguem vellets, segur que ens seguirem reunint amb aquell equip, seguirem fent sopars i seguirem fent barbacoes que fem habitualment i ho celebrarem. Doncs Roger Grimau, gràcies per passar-te pel Bàsquet al Dia i un dia tan especial com el d'avui, fa 10 anys d'aquella Eurolliga de París. Doncs gràcies per recordar amb nosaltres aquell èxit pels culers. Moltes gràcies, una abraçada molt forta. Doncs està clar que el Barça 2009-2010 va deixar una petjada inesborrable pel títol aconseguit de l'Eurolliga, conquerit a París, però sobretot diria que pel joc i per l'espectacle que va ser capaç d'oferir en tots els seus partits. Un Barça històric entrenat per un jove Xavi Pascual que vivia tot just la seva segona temporada a la banqueta culé. 2009, o sea, desde la temporada anterior empezamos a meter mucho el concepto de llegar jugando, de llegar en transición, de jugar específico en función de las características de los jugadores. Teníamos un vestuario que funcionó muy bien, muchísima unión entre todos ellos, con un mismo objetivo. Teníamos muchísimos jugadores que llegaban en el momento máximo de sus carreras deportivas. Bueno, para ganar tiene que coincidir muchas cosas y coincidieron muchas. I call him that because I really felt that he was the best coach I've ever had. What he does on the court on a daily basis that people don't see because they only see him during the game is make sure everybody's held accountable to play defense, to play the right way. And if you do those 2 things, you'll play. If you don't, you will not play. Bueno, estoy super feliz. Hemos hecho un trabajo excelente, una gran final. Hemos dominado todo el partido. Muy satisfecho. Con esto alguna
Xavi Pascual segueix sent l'entrenador més jove en guanyar una Eurolliga. En tenia 37. Més veus en aquesta entrega especial del Bàsquet al Dia d'aquest dissabte, perquè seguint recordant la segona Eurolliga del Barça, la de París, la del 2010, així ho recorden José Huguet, periodista de Mundo Deportivo, Xavi Martínez Olivar, periodista del diari Esport, i la veu del bàsquet a Televisió de Catalunya, Jordi Rovirosa, tots ells enviats especials fa 10 anys a París. La sensació amb què tothom vam arribar a aquella Final Four era que ja tocava, que era l'any que no es podia fallar. Era un equip extraordinari que havia dominat tota la temporada amb molta autoritat, va perdre només dos partits abans d'arribar a París i estava desplegant un joc increïble. No només eren els resultats, era la manera de jugar. I teníem la sensació de que aquell any sí, que aquest any no es podia escapar. Clar, passava la història, no?, de que el Barça moltes vegades havia arribat a la Final Four com a favorit, jugant bé amb grans equips, i havia fallat una vegada rere l'altra. La vegada que havia guanyat havia estat a casa. I, bueno, faltava concretar tota la feina de la temporada i que aquests fantasmes del passat s'esvelleixin i que l'equip només remetés la feina sense altres consideracions mentals. Bueno, els primers minuts de la semifinal van ser molt durs. Jo crec que superar aquell moment difícil va ser el que va portar l'equip a guanyar confiança. Pete Michael, recordo que va ser decisiu en aquell moment. I després l'equip, la veritat és que va dominar amb molta autoritat la Final Four, va superar amb la seva solidesa, potser no de manera brillant, però sí amb molta solidesa el CSKA. I després a la final amb l'Olympiacos, que després, si repasses la plantilla de l'Olympiacos, era un equipàs, que tenia Vucic, Skorzenitis, Borussis, Theodosic, Childress, Kleiza... O sigui, era un equipàs, però clar, no el recordem perquè mirem el resultat i una victòria tan clara que sembla que el Barça tingués davant un equip fluixet. No, era un equip molt fort, però el Barça va jugar molt bé, va mostrar el seu nivell. I després un altre record que tinc d'aquella Final Four és que l'afició va respondre, va ser una festa. L'arribada durant el partit de la final dels jugadors de l'equip de futbol, del president, li va donar un punt d'èpica i de festa total i la veritat és que tot va sortir perfecte i era el premi merescut a un equip mític que per mi no s'ha repetit encara al Barça, perquè aquell va ser, en la meva opinió, el millor Barça i va tenir el seu premi. D'aquella Final Four de París guardes molts records al cap de 10 anys. La joia dels jugadors, dels aficionats, gairebé 3.000 aficionats que hi havia al Palais d'Omnisports de París-Bercy, però sobretot em quedaria amb un detall molt anecdòtic, que va ser el dia de la final, quan durant el partit va entrar el llavors president del Barça, Joan Laporta, acompanyat de 5 jugadors de l'equip de futbol: Piqué, Puyol, Bojan, Xavi i Sergio Busquets, que van escenificar el suport del club i dels aficionats, diguem, a aquell equip del Barça que va acabar guanyant la final d'una manera aclaparadora. Quin va ser el secret d'aquell Barça? Pues aquest secret me l'ha reflectit el seu capità Roger Grimau en una recent entrevista al diari Esport, en el qual deia que la clau d'aquell equip era la gran química que existia entre tots els jugadors, que eren jugadors que es coneixien, feien una pinya, i que la clau d'aquell equip també era el grup dur de jugadors que venien no només formats a la casa, com el Sada o el Navarro, sinó també jugadors que ja portaven un temps, com el Jordi Trias, el Ricky Rubio, i a partir d'aquí els grans fitxatges, els encertats fitxatges que es van fer, com el Pete Michael, com el Terence Morris, com el Lorbeck. Tot això va conjugar un bloc excel·lentment dirigit, per cert, per Xavi Pascual, que va marcar, diguem, l'època.
ser el millor equip del Barça de la història? Això és un debat que no crec que sigui adequat, perquè, com em va recordar també Roger, les èpoques passen i els jugadors i els estils i les competicions no són iguals. Llavors, això és el record que guardo de París 2010. Avui fa 10 anys. Esperem que no hagin de passar uns altres 10 perquè el Barça de bàsquet celebri una lliga. La llàstima és que aquest equip actual, que com deia també el Roger, pintava molt bé, hagi que tingut que aturar-se com tot l'esport per la pandèmia de coronavirus. Esperem que puguem tornar ben aviat i que aquell equip pugui acabar de demostrar que és un ferm aspirant, a guanyar la tercera Eurolliga en la història del Barça. Doncs jo recordo moltíssim la final de París perquè va ser una autèntica meravella. Van treballar moltíssim. Començàvem a treballar al matí a primera hora amb els matins i acabàvem a la nit amb la roda de les 12 de la nit del 324, a part dels TNs i les transmissions, que les preparàvem i entràvem a cada partit 45-50 minuts abans. Però la veritat és que vam treballar tan bé i tots teníem tan clar que les coses anirien bé que ho recordo, només ho recordo positivament. La clau d'aquell equip, jo crec que tothom ho té molt clar, no? Un nucli dur de jugadors catalans amb un entrenador català i una sèrie de jugadors estrangers o de fora de Catalunya, espanyols, enormement implicats en el projecte, la química, el que li diuen els americans química. Doncs això, aquest era un equip amb química. I per acabar us vull ensenyar una coseta, que potser us agradarà. Jo també tinc una reproducció com la que tenen els jugadors que els donen acabat el partit. Jo també tinc una reproducció d'aquest trofeu, que és una absoluta, absoluta meravella. Més nominal, Jordi Rovirosa. I en aquest especial avui tampoc ens volem oblidar de l'afició, de la nombrosa afició culer que va fer acte de presència a la Final Four de París. En representació de tots ells, escoltem a les penyes del Palau. Avui, 9 de maig, fa exactament 10 anys des de que el Barça va guanyar la seva segona Eurolliga. Un 9 de maig com avui, l'equip dirigit per Xavi Pasqual va ser capaç de fer-nos tocar a tots els culers al cel de París. Gràcies a aquell equip, gràcies a aquell grapat de jugadors, vam aconseguir guanyar, lluny de Barcelona, una Eurolliga. I ho vam fer davant d'un equip com l'Olympiacos, que no ho va posar gens fàcil. Durant tota la temporada, l'equip havia estat gairebé perfecte. De fet, a la trajectòria a Europa només vam perdre dos partits. Un a la pista del Partizan, la famosa Pionier de Belgrat, i l'altre al segon partit del play-off per arribar a la Final Four davant el Madrid. Però l'equip, fort com sempre havia demostrat aquella temporada, va saber guanyar dos partits a Madrid per arribar a París. Gràcies a al joc que es feia aquella temporada, l'afició del Barça va viatjar de forma massiva fins a la capital francesa. Per exemple, de la nostra penya, la penya Meritxell, van anar-hi 53 persones. A París, aquell cap de setmana, normal de veure a qualsevol racó de París banderes del Barça i gent parlant català. Amb el temps, s'ha demostrat que aquella final va ser una final per recordar, perquè és molt complicat guanyar una Copa d'Europa. I aquell any ho van fer aparentment fàcil, i de fàcil no en té res. Gràcies al seu esforç, gràcies a la seva feina, gràcies a que eren un gran grup de jugadors, vam aconseguir guanyar-la per segon cop i lluny de Barcelona. A partir d'aleshores, París sempre estarà al nostre cor. París 2010 jo crec que va ser un viatge irrepetible. Irrepetible perquè es van donar molts factors que van contribuir a que ens poguéssim proclamar campions d'Europa de bàsquet per segona vegada. En primer lloc, evidentment, teníem una plantilla brutal,
Ricky Rubio, molts jugadors catalans, Grimau, Trias, Navarro, Víctor Sada, jugadors que sentien la samarreta com ningú i que la suaven com ningú. Era un equip que et senties molt identificat i a més tenia un bàsquet meravellós, un bàsquet perfecte. De fet, la Final Four, els dos partits, ja juga un bàsquet brutal. Aquest és el primer factor. El segon factor és que és París. La Final Four va ser a París. París, una ciutat, una de les millors ciutats d'Europa i del món, una ciutat ideal també per fer turisme. I el factor més important també és una ciutat relativament a prop de casa teva. El fet d'estar només a 1.000 quilòmetres de Catalunya o 1.000 quilòmetres de Barcelona, això fa, doncs, això ens va fer possible el viatge per carretera. De fet, nosaltres vam anar amb autocar. I el fet de poder anar per carretera, juntament amb que teníem un equipàs, va fer que hi hagués molta més gent del Barça, molts més abonats al Palau i socis del club en general, que poguessin viatjar a París a veure Final Four. Amb aquella Final Four vam moure uns 3.000 culers i pel bàsquet moure 3.000 persones i sobretot amb el nostre club és molt difícil. I això també va fer que donar aquest plus de ràbia i d'energia als jugadors perquè ells eren els primers que veien que aquell any no se'ns podia escapar de cap manera. I després, el dia de la final, un detall molt maco és quan vam veure a jugadors com Piqué, Bojan, Puyol, Xavi i Sergio Busquets, crec que són aquests cinc, van entrar a les grades del París-Bercy a recolzar l'equip de bàsquet. Que per nosaltres això és un factor molt important perquè estem acostumats a jugadors de bàsquet i de les altres seccions del club a veure'ls pel Camp Nou, però no és tan habitual veure jugadors del primer equip al Palau Blaugrana. I això va fer que amb l'entrada de jugadors, me'n recordo que el Palau, el pavelló de París-Bercy va començar a aplaudir i eren plenament conscients que aquella Final Four no se'ns podia escapar. I, evidentment, doncs, com he dit abans, és un viatge irrepetible. Vam poder aixecar la Copa d'Europa per segona vegada. Estem molt satisfets que el jugador que l'aixequés fos Roger Grimau, un exemple de barcelonisme, un exemple de compromís amb el nostre club. I jo crec que allà vam tornar a ser grans a nivell de bàsquet. I vam posar el nom del nostre club on es mereix. Bé, és veritat que l'afició blaugrana no és una afició que acostumi a viatjar molt, ni a ser una afició que recolzi molt el seu equip en partits fora de casa. Però jo crec que aquell any sabíem que era especial, tothom ho sabia. Des de la penya blaugrana al RACO ja havíem anat el 2009 a Berlín. I un CSK a semifinals molt fort ens va batre. I el 2010 ens vam trobar en la mateixa situació. Aleshores, per molt que anéssim molt convençuts i molt il·lusionats, feia una mica de por. Però bueno, aquell any havien canviat moltes coses. En el CSK ja no hi havia l'Orbeck, estava el Barça. Era un equip molt lluitador. Teníem Sada, teníem Grimau, molta qualitat, MVP Navarro, era un equip, Michael, com no, era un equip que tots sabíem que era molt fort. I bé, de fet, així es va demostrar, o sigui, a la final amb Olympiacos va ser un recital de bàsquet, allò. O sigui, vam jugar increïblement bé, fent una defensa boníssima, fent un atac increïble i un luxe de basquetbol. I res, clar, tothom a la grada estàvem com a bojos. Totes les penyes, els grups d'animació, tots ens ho vam prendre com una festa, que era el que va ser.
I bueno, jo crec que mai a la vida tornaré a recordar un equip com aquell ni una final com aquella. Va ser un luxe, un somni. Un somni fet realitat, de fet. I a tot això, els que tampoc es van perdre la final de l'Eurolliga de París 2010, encara que això sí, van arribar amb el partit ja començat, va ser Joan Laporta acompanyat de Sergi Busquets, Gerard Piqué, Xavi Hernández, Carles Puyol i Bojan Krkić. Hola, sóc el Bojan i des d'aquí a Montreal vull explicar la meva experiència del que vam viure a la final de l'Eurolliga a París. Per nosaltres va ser un dia inolvidable. Recordo perfectament que tornàvem de Villarreal de jugar un partit de Lliga i a l'avió vam decidir que l'endemà anàvem a París a veure la final de l'Eurolliga entre el Barça i l'Olympiacos. I per mi va ser un dia fantàstic, juntament amb el Piqué, amb el Xavi, amb el Busquets, amb el Puyol, amb el president Joan Laporta. Vam anar amb avió, recordo que vam arribar una mica tard al partit i bueno, vam disfrutar-lo molt. Viure una Eurolliga amb el Barcelona va ser algo inoblidable i que estic molt orgullós d'haver-hi estat. Una forta abraçada a tots els culers. Doncs avui dissabte fa 10 anys de la segona i última Eurolliga del Barça, la de París. 10 anys d'una cita històrica i d'un equip que, de fet, és llegenda que hem volgut recordar avui amb aquesta entrega especial del Bàsquet al Dia. Esperem que el Barça no trigui ara molts més anys en aixecar la que seria la tercera Eurolliga. Per avui nosaltres ho deixem aquí. Si us ha agradat el programa aquest especial, esperem doncs, els vostres likes. També el podeu compartir entre tots els amants de l'esport i del bàsquet en particular. I sobretot, ja ho sabeu, no oblideu subscriure-us al nostre canal de YouTube per seguir vivint el Bàsquet al Dia.